Millor professional. Ens queda un darrer guardó per lliurar i demanaríem que per lliurar aquest guardó pugés aquí dalt de l'escenari la Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. Carme, gràcies. Crec que hi anava un honorable abans, Carme, o no? Honorable Carme Forcadell... No. És igual? Molt honorable? Carme, no? La Carme de Sabadell, carai, no? Sí, això del protocol... No, el president del Parlament és molt honorable president del Parlament. Sí, no, vull fer-ho bé. Torna a baixar de l'escenari. La molt honorable president del Parlament, Carme Forcadell. Que no em perdo. El millor professional que us guardona aquesta nit forma part de la història i tant. Forma part de la història de la ràdio d'aquest país, ja sigui des d'emissores públiques com també des d'emissores privades, des de la seva versió de locutor, opinador, guionista o també defensor de l'oient, al marge de la seva trajectòria principal, que és la d'escriptor. És un exemple destacat, no, destacadíssim, de tots aquells professionals que fan una aportació realment indispensable per aconseguir una ràdio de qualitat. Premi al millor professional per al molt honorable Quim Monzó. Recull el premi acompanyat d'un altre aplaudiment ben fort al gran Quim Monzó. I jo patint per si era honorable o no. Quim. Per molts anys, Quim. Vols que te'ls aguanti? Sí? No cal? Sí, pots deixar-lo aquí. I aquest aquí, i tot teu, i jo me'n vaig cap aquí amb la Carme. Ara he de dir unes coses. Has de dir unes coses, sí. A veure, mentre escoltava els parlaments de Jordi Margarit i de Quim Masferrer, que lloaven la ràdio i la ràdio és tan bona i la ràdio tal, no podíem viure sense ràdio, el món sense ràdio no seria el mateix. Jo pensava, hòstia, i ara a mi em donen el premi al millor professional de ràdio? Jo soc un tio que ha estat a la vida incapaç de conduir un programa de ràdio i he col·laborat, però a mi em deixen sol davant d'un micro i em queda un blanc, no sé què dir. Tot i que vaig debutar a la ràdio molt jove, jo tenia 5 anys d'edat. Va ser un dissabte a la tarda, devia ser l'any 57, 1957, perquè ara ja ha canviat el segle. Un programa de tarda a Ràdio Nacional d'Espanya, quan encara l'emissora era al capdavall del Passeig de Gràcia a tocar de la plaça Catalunya, i el programa el conduïa una locutora, perquè aleshores encara se'n deien locutores i locutors, no com ara, que comunicadors i coses d'aquestes. I la paraula locutor o locutora ha quedat com desprestigiada. Era una gran locutora que en aquella època volia dir comunicadora. Maruja Fernández. Jo crec que aquí no hi ha ningú prou gran per recordar-se d'ella. Sí? Sí, i conduïa aquest programa també a les tardes a Ràdio Nacional d'Espanya. Bé, jo vaig sortir allà i vaig interpretar una cançó que també només les persones que han dit sí, ja sé qui és, recordaran que era una cançó que es deia Lavanderes de Portugal. La recordeu? Vale.
La vaig cantar, va ser la meva primera aparició en ràdio, un gran èxit de públic i de crítica, i ja no vaig tornar mai més. Fins que l'any 83 es vam crear Catalunya Ràdio, van tenir l'encert d'encarregar a Jordi Vendrell el disseny del primer programa regular, diari, de l'emissora, que es va dir El lloro, el moro, el mico i el senyor de Puerto Rico, i en Vendrell va buscar dues persones perquè l'ajudéssim. En Ramon Bernils i un servidor. En Ramon Bernils l'ajudava a fer entrevistes i jo li feia una mena de coses que en dèiem guions, per dir-ne d'alguna manera, per aquest programa i per un que venia després que es deia Negra Nit i que anava dedicat a la música negra. I ja està. I jo pensava, hòstia, mira, en aquella època em guanyava la vida traduint llibres de l'anglès al català. I clar, la traducció està molt mal pagada, tot i que en aquella època estava infinitament més ben pagada que no pas ara, que es paguen una misèria absoluta i denigrant. Però clar, i vaig pensar, mira, aquesta feina a la ràdio et durarà un any, però amb això aniràs trampejant. I cony, hem estat 33 anys sense adonar-me, 33 anys, però ja et dic, jo no em considero un professional. Professional és el que sap agafar els micros, dirigir, fer allò dels dinerets, fer el ticotú, el tal, en fi, totes aquelles coses que es fan que demostren que ets un gran professional. Però un tio que només va col·laborar, jo no en diria un professional. En fi, en qualsevol cas, han estat 33 anys, mira, l'edat de Crist. O sigui que suposo que això és la meva crucifixió. Per cert, una altra vegada que facin aquestes coses, aviseu i porto, no sé, tota la família, l'avi amb la cadira de rodes, el net amb el cotxet, perquè aquí hi ha moments que hi eren 50 persones. Jo entenc la il·lusió que fa, però, hòstia, ara han de venir tants. Bueno, adéu. Felicitats. No, avui no. No, ara no. És tremendo. No, ara diu, per què no et baixes els pantalons? O sigui, jo crec que... Diu, ara podries baixar els pantalons? Ho faig sempre. Jo sempre em baixo els pantalons. Va, succeirà el foraster, ara no, s'ha acabat, afortunadament. Però, en algun moment altre... Home, me'ls dec pogut baixar algun dia, els pantalons. Bueno, els catalans els pantalons els baixem bastant sovint, però vull dir... No davant de les càmeres. I menys davant de la molt honorable presidenta del Parlament que la tinc a darrere. Al metro sí. Perquè al metro sí, és veritat. Un aplaudiment pel gran Quim Monzó.